Seguim, seguim. Sí, no, segueix. Creu que els gossos podrien llegir la ment? Aquesta pregunta també, la veritat, deu ser un parent seu, Perquè... Bueno, jo he estat molta estona observant un gos, que tinc un gos de sota carro, allà, que és mig gos, mig rata. Un creuament de gos i rata. Un creuament una mica estrany. Bueno... Curiós. Sexe no té límits. Ja I a més si van despullats, saps? No, que sí. Sí, els gossos i les rates van despullats. S'entén. Bueno, doncs me l'he mirat i, escolta, té una intel·ligència, té un mirar que sembla que pensi alguna cosa, Miri, hem intentat buscar una fotografia que il·lustrés aquest moment. Hem trobat un gos que realment... Mira com mira. Impressiona, Sí, està pensant. Mira que està mig pensant. Per cert, vostè n'ha tingut de gossos alguna vegada? Sí, algun. Estan atotolinats una mica, també, Aviam, un animal que més diu una paraula tota la seva vida, guau, i això ho diu malament perquè no pronuncia bé, no diu guau. Però és que no parla, lladra. És un lladruc. Però en teoria hauria de dir guau, sí o no? I que fa guau. No és guau, no fa les lletres. No ho fa bé. De totes formes, a mi m'agradaria fer-me gos, Ah, sí? Un dia m'hi faré, Per què? Home, em fotré de 4 potes, em deixaré créixer el pèl, saps, el cos, i ja vinga, pixar-me per les cantonades, tu. Home, per favor. Jo faré cada pena que vingui alguna iaia que m'adopti. Que t'adopti, molt bé. Tot pagat, saps? No, està ben vist, Va, continuo. Sí, endavant. Què opina dels nens que se'ls doni begudes ensucrades? Diuen els experts que una llauna d'aquest tipus poden arribar a tenir 17 cullerades de sucre. Que això és veritat, Això és molt perillós per la salut, Perquè la per cullereta això. aquesta se't pot quedar travessada, No, però no. Que té 17 culleretes a dintre. Sí, però és... Se queda aquí, una però... cosa metàl·lica, i el nano no ho explica, Sí, però no és la cullerada. O sigui, és fer la No, cullerada... tu has dit 17 cullerades de sucre, no? Sí, però... Vale, doncs això és molt perillós, O sigui, tu que fots un pastís i en comptes de fotre oli, fots el setrill. Sí, però... No, clar, te'l trobes allà al vidre. Però són les cullerades fetes al sucre. Un cop fas la cullerada, deixes la cullera. Una barbaritat, que t'ho dic. No, però que tires el sucre, no? No es té respecte als nanos ni res, t'ho dic ara. En fi, és una conversa totalment inútil.